començar el ple ordinari del mes de març. El primer punt de l'ordre del dia, aprovació de l'acta del ple de la sessió anterior. Alguna aclaració a l'acta? Queda aprovat. Segon punt, decrets d'alcaldia, del número 01 al 38. Els haveu rebut tots? Els decrets vol dir que podeu preguntar sobre ells al final. El decret és perquè se sàpiga si té temps. Si els decrets estem parlant de 30 o de 40, els temes portaveus es van fer perquè estava la informació, perquè hi ha transparència i al mateix temps no se fem 200 o 300 fotocopies, perquè 50 per 11 són 500. Si n'hi ha 500 decrets, si n'hi ha 50 decrets, ara n'hi ha 38 en aquest mes. Està Nadal i tot. Si n'hi hagués sobre 50 per 11, són 550 fotocòpies. Vostès van dir 0 dels 4 portaveus i això va ser la decisió que es va prendre en aquell moment. No es fa per una altra cosa. Tercer punt, donar compte de l'informe del seguiment del pla d'ajuts. José? Sí. Conforme marca la llei, les entitats locals, per certes operacions d'endeutament, deuen de presentar anualment al Ministeri un informe d'intervenció sobre l'execució dels plans tècnics. Aquest informe d'intervenció té que contindre declaració de gastos, d'ingressos, manifestos pressupostaris d'endeutament, un abans de reglament de tesoreria, informació d'avals, informació d'operacions de línies de crèdit, informació sobre la ruta comercial, informació sobre les operacions amb derivats i altres passius. Hi ha que tenir en compte que la comptabilitat del 2012 encara no està tancada i no està aprovat i tampoc està la liquidació del pressupost del mateix exercici. Per tant, aquest informe es fa en la informació o en un abans de la liquidació del 2012. En l'informe no és més que la comparativa entre l'evolució de gastos i ingressos a 31 de 12 en la previsió que conté el pla d'ajuts. Cal dir que tant en l'evolució de drets, d'ingressos com de gastos està per baix del pressupost que es va fer l'any passat. Es va fer un base a l'exercici anterior i en un increment una miqueta major. De tota manera, cal dir que tant en una partida com l'altra estem per baix de lo que marcaven en el pla d'ajust i en definitiva, entenc que aquesta és una mesura que es té a fi de poder garantir el reembolso de lo que són el pagament de deute. I, ni més ni menys que tant en la remanent de tesoreria com en el resultat pressupostari estarien dins de això és només que no hi ha compte, no? Sí. Algú vol alguna aclaració sobre el tema? Els datos de este tipo de liquidación del 2011 son de real del 2011. Del 2011, sí. O sea, que como comparación entre 2011. Es que así se agarra el 2011 y la liquidación del 2011. Una miqueta pareja.
I això no ho enviem. Sí, això està enviat. Això ja ho enviem. Està enviat. Això que feu anual, Es fan trimestrals i es dona compte anual. Alguna declaració més? Passem al quint punt. No m'ho dic, perfecte, perdó, sí. Quart punt, modificació del conveni de la Unió Musical de Pol. Vale, simplement que s'ha reunit en la nova directiva de la banda música, es va parlar en ell de fer modificar una miqueta el conveni i que està el que era l'acompanyament de missa en festes d'octubre, els 3 dies i el desig de l'Ajuntament. Per això ja no entrava dins del conveni, ja el que han fet és que això entra dins del conveni que tenim en la banda música. També entra que el que és el local de la banda de música ens encarrega l'Ajuntament de netejar-lo i també que és mínim en la cabalgata de Papa Noel, en la coronació i en l'acompanyament de la missa d'octubre tenen que haver mínim de 15 a 20 minuts. Això mínim. I bueno, però com tenim que aprovar un pleno, doncs es fa aprovar un pleno i que passa aquesta modificació. I n'hi ha més pagament, pagar menys, és el mateix. El tramo d'instruments també està clavat, no és que fins ara no han fet ells, no. Això es va posar perquè pensaven que potser per dur els instruments des del local de la banda de música al castell o a la plaça d'Iglésia, això, el canvi de l'Ajuntament està ahí, ho podíem millorar, no? Fins ara no s'han apanyat, no han demanat la vista. Diguem que canvi d'una pausa de data, no va confundir els dos i res, sí. Alguna declaració sobre este punt? Passem a votar-lo. Votos a favor? Votos en contra? Quin punt? Modificació de l'ordenança de tasa del alcantarillado. Bueno, la ordenanza fiscal por la prestación del servicio del alcantarillado se publicó en el Boletín Oficial de la Provincia de Alicante, el número 250 de fecha 30 de diciembre del 2008. Por otra parte, el estudio de costes de la gestión del servicio de alcantarillado establece en su anexo una fórmula de revisión automática para recoger la elevación de los costes de explotación del sistema de alcantarillado y que daba lugar a una revisión de los precios por incremento de las distintas partidas. Así nos explica la fórmula y la proposta que nos fa és, segons l'ordenança que tenim nosaltres ara, per posar un exemple, de lo que seria les viviendes i apartaments i edificis del casc urbà, seria 0,782, que és el que s'està pagant ara, i passaria a 0,809. Esto, si tinguem que trasladar-lo a un rebut de lo normal, diguem, de una vivienda, en un consum mig, estaríem parlant de 30 metres cúbics, seria aproximadament al trimestre de 0,14 cèntims. Aquesta seria més o menys la proposta. És evident que la concessionària per llei té firmat en el contracte i té que presentar. Nosaltres considerem que encara que sigui una pujada mínima, se li hauria pogut dir que no, però tampoc volem acumular. Pensem que devem anar al dia i no fer acumulacions que després puguem vindre pujades més elevades. És convenient per a nosaltres, encara que siga poquet, que estigui actualitzat, que no que després, en vez de 0,14, que no tinguem una pujada de 0,30, 0,50 o 0,60, perquè no ha pujat, o més, perquè no ha pogut pujar. Entonces, a petició de
concessionària, com ho va demanar, doncs nosaltres hem considerat que encara sí va poder dur-lo al plenari i intentar que estigui actualitzat el dia. ¿Alguna aclaració? Estos terrenos por la concessionaria. Bueno, això està dient que les posa ella respecte a la fórmula, al coeficient de revisió en el moment de aplicar el 30 sobre la diferència. És una fórmula que ja està firmada i que pot veure. Per exemple, passem a votar-lo. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenció? El sexto punt, moció de l'Ajuntament de Villa. Bueno, esta moció vaig a resumir-la. És referent a que la Generalitat Valenciana en els seus pressupostos no ha destinat la part que li correspon per al Consorci de Bombers. El Consorci de Bombers, en el qual estem subscrits, segons la forma de pagament, per les pobles com a Polop, seria Diputació un 50%, Generalitat un 30% i l'Ajuntament un 20%. Nosaltres el que volem en aquesta moció és que se li demana a la Generalitat que posa aquest 30% de les pressupostos com és de llei en la seva part. El que no volem és que per alguna cosa se quede en el tinter i que no s'hi pugui carregar a les pobles aquest 30%. Així, l'any passat, nosaltres vam haver de començar a pagar tota la quota que ens corresponia fins que van aprovar la subvenció. En el mes de juny o així la van tindre que regularitzar, però t'obligaven, perquè donaven la subvenció a que estigués al dia dels pagos. I després ells ja te tornarien diners. Però el que volem és que cada un s'assumisca la seva part. Nosaltres el 20%, Generalitat el 30% i Diputació el 50%. Aquesta és en síntesi la moció. ¿Alguna aclaració del tema? Passem a votar-la. ¿Votos a favor? ¿En contra? El sèptim punt, derogació de l'ordenança de la telefonia mòbil. La telefonia, així, en l'Ajuntament, sempre ha tingut en l'ordenança cobrava el que és la telefonia mòbil, la telefonia fija, per el que seria palomilles, per el que seria el cablejat, per passar el cablejat per així, per dins del terme, i des de Diputació, quan va començar el tema de la telefonia mòbil, vam voler posar una ordenança a les ombres. I en aquest sentit, nosaltres ens van adherir en aquells moments al que va dir Diputació, però a raïs d'unes sentències que han eixit dient que no es pot cobrar l'ordenança, nosaltres el que volem és anul·lar-la, derogar-la, i si Diputació algun dia diu que ho ha aconseguit i que això, doncs ens alegem. Si no, ara en aquest moment ens quedem fora de la... i deroguem l'ordenança. Alguna aclaració? Algú? Passem a votar-la. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenció? Vuitè punt, relació de pagos a proveedors índice de morositat. Això no és més que donar compte com es fa trimestralment, els pagos que es fan i els que queden pendents al final del trimestre. El quart trimestre del 2012, dels pagos que s'han fet, pugen un total de 291.000 euros, dels quals 167.000 estan fets fora del període legal i 120.000 dins del període legal.
que están pendientes de pago al final del trimestre es un total de 450.000. De esos 450.000, dins del període legal n'hi ha 42.173 i fora del període legal n'hi ha 406.000. Aquesta quantitat tan gran, ahí estan reflexats, entre altres, a ESA, que ja està en torn a 300.000, a SGAE, que són uns 39.000, i així n'ha consumat 406.000. Són els pagos que s'han fet i que intents de fer al dins i fora del capital de ¿Alguna aclaración? Los que están fuera del periodo legal, te pueden mirar o te pueden llamar la atención o algo, o creer que están fuera del pago legal, ¿sabes? O si tú tienes un acuerdo en la funcionaria que siga ese pago. De fet, assenyalar que estan pendents de pago dins del període legal que s'hauran fet efectius en el segon trimestre. Sí que és cert que fora d'aquest període legal n'hi ha capitals grans, però pràcticament totes elles estan tratades en els proveïdors, en aquest cas en Baersa, i n'hi ha plans de pagament. Que mentre tú tengas un acuerdo de pago, están fuera de él y no pueden intervenir. De fet, dins dels que s'han fet dins del trimestre, que n'hi ha fora del plaç, són per acords que n'hi ha també en els proveïdors. De fet, El número de casos que están fuera de él. Sí, pero eso es lo que ves especialmente Balsa, que son 300.000 euros, y restos que quedan ahí, pero tot això, vull dir, nosaltres si mirem la part que estem pagant, cada dia potser més la que paguem al dia. No, yo lo que quiero decir es que a ver, un acuerdo no pueden venir de ley, estar fuera de ley años antes. Dins de la llei no estàs. Dins de la llei no estàs. Si volgueren vindre, estàs fora de llei. Sí, si volgueren, sí. Si quieren, sí. Claro. Tu estàs fora de llei. Una altra cosa és que hi ha un pacte i que estiga complint-se, perquè aquest senyor, precisament per això no se li pagava i nosaltres últimament, doncs mira, este mes passat, en el decret, se li va pagar una factura del 2009 i un piquet que quedava del 2009 i anem pagant tots els mesos, ara religiosament, i anem pagant alguna de darrere. ¿Y quién es? Sí, la compensació que també... ¿Y no sería el órgano institucional que él dijera, usted está fuera de la ley, te paga El mateix, però no sé. seria Ah, pero si no tenemos el proveedor, no hay ningún órgano oficial que te puede. Mateix proveïdor. El proveedor no te lo reclame y luego todos los pasos que tú compras. Además, eso ya después del último decreto que salió el sábado pasado, todos los pactos que vayan a encontrar en las estipulaciones y las modificaciones que han hecho a la ley de morosidad, si se considera alguna de los derechos. Lo que ocurre es que mientras que el proveedor no te lo reclame, acepte el acuerdo, por ejemplo, Baersa está aceptando el acuerdo, aparte que hay una propuesta de compensación de crédito, que ellos son partidarios de esa compensación de crédito que nos debe la comunidad autónoma a nosotros. Falta que lo apruebe la Consejería de Hacienda que no los aprueba. Pero en ese sentido... Bueno, en això estem relativament tranquils, hasta que no ens Investigados a todos, las tranquilidades. Que hacemos que ya de ley. És que si apreten molt, pues no sé. ¿Alguna aclaración del tema? Bueno, esta es la aclaración. Bueno, anem a votar una declaració d'urgència. La declaració d'urgència és la compatibilitat que ha demanat Fernando Modrego al incorporar-se així. Primer votem la declaració d'urgència i després la debatim. ¿Votos a favor de la declaració d'urgència? Todos. Bueno, al incorporar-se Fernando Modrego me va fer arribar l'altre dia este escrit. Diu Fernando Modrego Caballero, provisto con DNI 21.400.000 tal, con domicilio calle Roma, número 29 tal, comparece y expone que soy empleado público del Ayuntamiento de Pueblo de la Marina, ocupando el puesto de arquitecto superior con dedicación a tiempo parcial, concretamente un 50% de la jornada ordinaria
solicito se me conceda la declaración de compatibilidad para ejercer libre de la profesión de arquitecto. Pues más o menos sabré dir que pues, l'únic que vol és que reconeguem que pues, fora de les dies que treballa així pot treballar en altres puestos i el 50% o per via lliure per fer la seva feina com a arquitecte. Sí que és evident que dins del que és la població de Color no podria treballar més que res perquè ell seria la mateixa persona que li donaria a uno, li faria el projecte i ho tindria que trobar, no? Però fora d'ací pues, que no tinguera ningú inconvenient. I això és el que ens demana. I això és necessari demanar un permís? Perquè Bueno. si està desparcial, diguem que el 50% del seu temps és seu. Entonces, el ayuntamiento que no le niegue el permiso. No, eso que tú te has planteado me lo planteé yo también. Lo que pasa es que la ley no lo resuelve. Hombre, por pura lógica dice, bueno, una persona que está a tiempo parcial es la lógica que otro resto, siempre y cuando la acreditación legal de que no intervenga en el expediente que conozca por razón del expediente, pues podrá sin necesidad de pedir la compatibilidad que pueda ejercer, por pura lógica. Pero te vas a la ley y no te contempla ese supuesto y te dice, bueno, tiene usted los empleos públicos, la ley de incompatibilidad que va en el año 85, dice, el que quiera ejercer una actividad privada, no dice que no, pero que sea el pleno, en el caso de los ayuntamientos, el que le declare la compatibilidad. Entonces, pues por eso, ante el caso de la duda y al ser un supuesto que no está reconocido en la ley, ¿qué necesidad había de interpretar en base a que tiene lógica? Lo que yo también lo planteaba así, decir, bueno, a esa persona se le va a prohibir que el 50% se está a tiempo parcial. Pero aquí, bueno, si no que estuviese al 100% también hay casos que no son discutibles, ¿no? Pero bueno, ante la duda, decir, pues bueno, vamos a por el pleno, no vaya a ser que esta persona le salga un trabajo, se le sale, hoy en día ya los trabajos están más complicados, le salga un trabajo y que alguien le pueda plantear que diga, usted es arquitecto municipal, es empleado público, tiene usted la declaración de compatibilidad y antes de que le saquen los colores, pues la ley ya está normal. ¿Alguna aclaración más? ¿Su contrato siempre ha sido de beneficio? Sí. Lo que pasa es que en una época, que cuando como él ha estado muchísimos años en comisión de servicio, por ser cargo público, lo que sí es cierto que en un momento determinado, en algunos años, en la plantilla de personal aparecía como a jornada completa. Luego estuvo varios años a jornada completa, no sé cuánto, y luego se volvió a poner a jornada parcial. Seguía estando en comisión de servicio y cargos públicos, ¿no? Yo creo que se hizo por una cuestión de decir, bueno, como si tiene la plaza, tiene su obligación de consignarla presupuestariamente, decir, bueno, ¿para qué vamos a cargar al 100% cuando la puedes presupuestar al 50%? Pienso yo que sería lo mismo. Tampoco lo sé con esa actitud. ¿Alguna aclaración más? Pasem a votar-la. ¿Todos a favor? ¿En contra? L'últim punt, proves i preguntes. Teniu algun... Sí. Volia preguntar-te a veure per la zona deportiva i se cargan a fer así en el terreno por ahí la bomba, ya lo que no sé cómo está. Pues el tema està bé, han arrencat les últimes soques d'esta setmana passada, estem esperant a veure si se'n dona la llenya i bueno, en principi considerem ja que no tardarem massa en poder-la fer perquè com és de terra serà prou ràpid la instal·lació del que hi ha que fer. No he oído la pregunta. Si es la zona deportiva que estaba proyectada para hacer aquí en... Ah, esa de la bomba y sí, la calle está todo. Vale. El sótano medieval, para algo sin la de cara a actuar así. Sota no medieval, jo, vamos, diguem que avui per avui, fins que no s'ha acabat el pàrquing, no hi ha previsió de passar. S'està treballant en els temes turístics i està
ahí a expenses de que s'acaba el pàrquing, s'acaba la casa i s'acaba la casa. Sí, però el tema de l'aparcament, no? Bueno, especialment el tema de l'aparcament i també pues, dins de que tots tinguem ganes d'entrar dins d'un paquet turístic, no? I tot això està treballant-se i, bueno, el Castell us anticipa ja que ja estem treballant dins des d'esta setmana passada, ja hi ha operaris allí treballant i fent feina. Considerem que és una feina que en 4 mesos, potser pas estiu, m'agradaria, si tenim un poc de sort, que estigui acabat, treballar una oferta i una porta oberta, una oferta turística. Estem treballant el tema de la casa museu, que també va a un ritme prou bo. Ja està treballant-se l'esforament, ja van fer els pilars de reforçament, i ja han tombat un poc de polvorí, vull dir que va prou pressa també, però bueno, vist que va pressa, després d'acabar, després vindran les pintures que volem conservar, això és un temps també, i després d'això hi ha que muntar estanteries, i crec que és un tema especialitat, i voldríem que aquest any estigui acabat. Coses dins del projecte, quan estigui això acabat, considerem que vosaltres fan. I jo l'última reunió que he tingut amb Manolo, que va ser aquesta setmana passada, el divendres vam estar en ell, el vam estar encantat, de ganes també, però bueno, en aquest sentit, que tot anticipat. No estem pressionant per obrir, perquè considerem que té que ser tot una cosa. Però el castell és per estiu o...? El castell està preparant-se. Voldríem que estiguera per estiu obert. I aquí quin projecte? Obrir el més o menys el cementeri? El cementeri, al principi el cementeri. Obrir aquesta? Sí, home, hauria d'estar reformant-se tot allò. I va fer-se una part, diguem, de la història. Tot això és que s'ha de definir. Perquè hi ha que reconstruir els panteons, hi ha que cobrir-los i reconstruir-los. I els panteons volem posar, no sé, una història de Pogó, una història del castell, tot això estem preparant. No és simplement obrir-los, és Clar, desentar-lo és el que estem fent ara. Quan acabem de desentar, que estigui tot desentat, és quan l'obrirem al públic i que sigui una porta oberta per tot el que vagi. I això calculem nosaltres que en 4 mesos pugui estar. Calculem que per aquest estiu pugui ser una porta oberta, perquè una altra cosa és després del castell, que també tenim feina feta en el que és el castell. Per això és un altre episodi que vindrà. Ara tenim en marxa el que és el cementeri. Això és el que s'està treballant dins perquè es pugui entrar, es pugui visitar i allí muntarem alguna de la història de Pogó que encara no tenim fet. Podria preguntar també, en munten línies de telèfons mòbils que contracten? Això que no s'ha de dir, però cada treballador sol dur-ne. Cada treballador? Sol dur un número de telèfon. Hi ha algun que s'ha incorporat ara en un peix i ha de donar. Cada treballador, després d'estar la policia que en té 2, els consellers que cada un en tenim 1 i els treballadors que tenen, però els considerem com a treballadors. Vull dir que, no sé, puc dir que cada dia que estem parlant de 20 números. Cada treballador es refereix a per fora. Sí, del servici tècnic. El servici tècnic, cada treballador del servici tècnic, s'entén. Estan decidint per què volen tot això. Una particularitat s'entén que els que estan decidint no, els segadors sí que dic que sí que duen perquè els que estan decidint estan fora. Però els jardiners, els servicis tècnics, la persona que està en el camp de futbol, tots això estan en un número de telèfon. I nosaltres, els consultants. Teniu pensat en notar les ajudes o part de les ajudes econòmiques a les associacions? Si a banda de lo que la pública, que ja sabem que té una ajuda i tal, hi ha altres associacions que no tenen ajuda. Ho tenien, però se li va llevar o no se li dona. Nosaltres, des que estem així, algunes d'elles ja ens preparaven, perquè no es podia, i des que estem així estem ajudant. No és que ajudem econòmicament, que dius, no estem ajudant-los en el que necessiten. I en aquesta col·laboració ens tenen des del primer moment. De totes maneres, si estàs comparant amb la banda de música i no és comparable. El conveni de la banda de música
igual, no és un mateix conveni. Però jo el referís que ser... Sí, que jo referia que no es pot comparar la música i no es compara. Nosaltres ajudem a les persones quan venen que necessiten això, necessiten l'altre, ajudem. Els temps no són espera i l'alegria que hi ha no està. Entonces no pot ser res. De totes maneres, en diners no s'ha ajudat, però en altres coses... Esas son las que venga bien, pero por la palestra, y no son las que vienen. O sea que, si realmente se consta el parece que tampoco es una cosa que sea lo que es de la asociación, también pueden acabarse si no tienen ayuda del ayuntamiento, no se sabe. Tenen ajuda? Porque eso es real. Eso es real. Yo he hablado concretamente una persona que está en una asociación predecina y el otro día comentaba que si el ayuntamiento no ayuda, tendrán al final que revisar, porque no pueden amortizar y por al nivel y perder el tema. O sea que, Oye, quan esa persona va el director, digue a esa persona que vinga així i que parli amb nosaltres. No vol, perquè el que té que fer és parlar amb nosaltres i no parlar amb tu. No de problema. No parlar amb tu, però també quan vingui a l'Ajuntament i explicam a l'hora quin és el problema que tenen. Perquè hi ha associacions que han vingut a Siricina i no s'ha dit, ahí tenim els 3.000 euros que donaran, però en altres coses sí que han pogut ajudar. Jo crec que s'està ajudant a tots, per la mateixa això, el que necessiten, estem ajudant-los en el que podem i som realistes. I crec que som realistes, nosaltres i les associacions. Les dues coses. ahora, yo me creo que el número de pasar tenía un pago de 0,940 euros a instalaciones que lo ¿podría saber qué conceptos para esa cantidad? Home, m'imagino que serà alguna faena, alguna reparació, alguna cosa. ¿Qué importa? 295,40. 800. 95,40. Imagina que serà alguna revisió de màquines o alguna cosa d'aquestes. Imagina. Después viene un regla en el que se le pague a Natalia Lillo 1.750 euros. Eso que uno tiene que hacer para el ayuntamiento, un proyecto, ¿no? Es arquitecto, ¿no? Home, aquestes coses, vull dir, si les presentara, perquè clar, jo no parlo amb l'ordenador. Jo és import exacte ara de què és que pregunteu si jo per un llibre obert. Tinc la intenció de contestar-ho tot, però jo sí que voldria, m'entens, que també, quan tingueu alguna cosa així, si me passeu per escriure, us puc donar datos concrets, que jo no puc saber exactament. Jo m'imagino que això és el segur de l'obra, de la casa de baix, m'imagino, però clar, jo ara les comptes d'este preu, escolta, no voldria dir una cosa així que no farà. No tinc ningú inconvenient de contestar-ho, ni ara ni per escrit. Jo vos contesto, però a lo millor em pregunteu una cosa i jo de tot no em puc recordar-me. Però vull dir que me dona que això serà el segur del projecte que ha fet de la casa. El seguro del proyecto. Correcto, gracias. Molt bé. Ella fa el projecte i se li paga a part? O entra dintre de la carrera? Des que estem nosaltres, el projecte, així com t'han vengut, els projectes s'han pagat a tots. Des que estem nosaltres, ni Natàlia mos cobra, ni Juan Pedro, que és també l'aparejador del projecte, tampoc mos cobra. Però és evident que ells presenten el projecte i aquest projecte s'ha de fer un segur. I clar, el que no volem és que paguen el segur damunt. És prou que ja que el projecte no te'l cobra, però el segur que es demana per avisar-lo i això, així sí que el paguen nosaltres i entenem que... I això no ha de dins de la seva feina? No. El que entra dins de la seva feina el fa. Això és un extra que fa per tot. I si ho fera, per exemple, l'arquitecte, que sí que està... Tampoc? Només si no és la seva feina. Revisar els projectes que arriben així. Això és un extra que fan els SICs perquè han volgut. Vull dir que tenim que donar classes. Ells no estan obligats a fer les coses. Això costarà un costo, vull dir, costa... L'arquitecte municipal té aquestes obligacions. No. Un arquitecte sí, el que té això, revisar els projectes i estar pendent de que s'han de fer unes obres bé i ja està, però que ells tinguin que dissenyar i fer i
impulsar un projecte, això no entra. Sí, per tant, sí. Els arquitectes municipals, si compren el reglament, ja que va a la Sí. Es pagava a tots, a tots. Pero bueno, pero los debo de pagar, es que no vale. Vamos a ver, el tema de la redacción de proyectos, solamente en la corporación, la Diputación. Por ejemplo, la Diputación, imagínate si tiene técnicos para redactar proyectos, ¿no? Hay algunas grandes corporaciones que tienen una oficina de redacción de proyectos, es decir, que hay unos técnicos que se dedican única y exclusivamente a la redacción de proyectos. Normalmente la función del arquitecto municipal está en la revisión de lo que ha comentado el síntesis de Gabriel, ¿no? La revisión de las obras, revisión de proyectos que vengan de fuera, claro que se va a informar a sí mismo en el proyecto. Cualquier obra que tú vayas a contratar, uno de los requisitos que te marca la ley de contrato es que haya una supervisión de la oficina de supervisión del proyecto. Además lo existe. Entonces, con lo cual, el arquitecto, lo normal es que tú tengas un técnico, como mucho, no se va a supervisar él a sí mismo el trabajo, es la creación del proyecto. Ya te digo que tienen que ser grandes corporaciones que tienen varios arquitectos, o tienen 15 o 20 o 30, y hay un grupo que se puede supervisar a otro. De hecho, en Diputación, por ejemplo, la mayoría de los proyectos salen a contratos externos. Pero en este caso es súper contigo, ella lo ha hecho, también se lo habrá revisado ella. No se lo puedo revisar ella. Ahora se lo revisa el arquitecto. Lo único que pasa es que si tú haces un proyecto del plan municipal, hombre, el tema de la supervisión del proyecto, digamos que viene cuando a ti te lo redacta un tercero, ¿no? Y entonces tiene que haber alguien dentro de la casa que supervise y que diga que ese proyecto, bien, que reúne los requisitos y que es correcto y todo lo demás. Pero aparte no existe una ley de contrato del sector público, ¿no? Antes venía un visado y que el visado, estoy hablando hace años, ya se suponía que los proyectos que cumplían los requisitos legales, ¿no? Con la nueva ley, lo normal es que el proyecto venga redactado de fuera y que sea supervisado por lo que se llama en la ley la oficina de supervisión de proyectos. El contrato está pensado igual para el Ministerio de Fomento que para el Ayuntamiento de Tárrega, para poner un ejemplo, ¿no? No tiene sentido. ¿Qué ocurre? Que efectivamente se puede dar el caso de que al arquitecto municipal se le diga, oye, encárgate tú de redactar el proyecto de urbanización de estas calles, ¿no? Entonces, en ese supuesto, pues, el requisito que ahora viene expresamente recogido en la última legislación de contratos del sector público, bueno, habría que ver en ese supuesto que tuviese solamente un técnico, a ver cómo salvas el obstáculo ese de supervisión del proyecto, o si justifica, no lo sé, no se me ha dado el caso afortunadamente todavía, o se justifica que la supervisión del proyecto es siempre y cuando venga un proyecto de fuera, no uno mismo. Puede tener, si está colegiado, podría ser arquitecto municipal, traer su propio no está colegiado, y si es el arquitecto municipal, no podría dar el proyecto, porque se paga la chica, tendrá que dar. Sí, y ya está colegiado. Pero sí, es bastante más habitual de Lo que está haciendo en el Castell, ¿está haciendo alguna empresa especializada o está haciendo Está haciendo una temporada. Está haciendo eso. De momento no tiene que entrar en una empresa especializada en No, esos bienes. serà supervisat per l'arquitecte i per l'organizador de l'Ajuntament, la feina que Sí, no, col·labora bé. al ser una cosa antigua, la identificación y eso, pues sí. Está presentado el proyecto. Y está aprobado. Sí, Está Està aprovat, supervisat per els nostres tècnics. Sí, pero que no son treballadors especials. No. Está todo reversible, ¿Y esa vaina es una subvención o es subvención para el En estos momentos no. En estos momentos no. Tenim parlat, vam fer un viatge a Alacant, les subvencions estan així ara. Dia a dia estan així, i d'ací al 15 d'este mes solen estar així. No? Tenim parlat tant per la casa, per el bar de casa, com per a treballar en això, tenim parlat d'això, i quan estiga, com el projecte que hem presentat a la Diputació, hem dit que estiguem al tanto
y cuando quiera, pues que parlaren y que parlaren asistir y tal, pero que sí que parece que tienen intención, pero claro, conmigo, sí. Pero no per avui no. En estos moments, no. Que estic a parlar, si és millor i si no és, Y en la casa museo exactamente lo que está haciendo. ¿Va todo conforme vosotros pensáis que ganaba o está necesitando un problema o está más o menos...? en l'obra te refereixes? Sí, a la hora de la casa. Home, mira, sí que és veritat que quan comences a desmuntar alguna cosa així, és evident, no? Perquè, per exemple, quan han entrat per la porta que entraven, pues, hi ha un embellecedor d'una viga. Quan t'han llevat aquest embellecedor de la viga és un tronc de meuler, és favor, curvat i tal, i bueno, pues ahí va una viga de ferro. Alguna xocoteta coseta sí que sí, tampoc és segur res especial, però sí que sí que algun extra que en part en una casa d'ella és prou. Sí, però que no són grans problemes. No, el que sí, més o menys, no. Estem fent una cosa per a reforçar, que això ho vam plantejar des del principi per seguretat. Anem a reforçar en vigues, des de baix cap amunt, m'entens? En vigues de ferro i tot això. Hem fet baix de tot un planxer en ferro també, i formigó, perquè això li dona consistència a la casa, perquè, home, doncs jo no sé si ha sigut per l'hotel, però això sí que hi ha algun moviment, i tots els amb molta més seguretat i en això estem. Però realment, coses així molt especials, a fetge d'avui no així. Es que les cosas que son de reforma, que son de estructura, ahora que está en obra, no se pueden echar pasar. Por eso, por ejemplo, la lámpara no se puede hacer una manera de poner los cubos, no se puede echar una manera que se puede ya reparar sin tener que excavar. Luego, la entrada y... Sí, Antonio Reparador, ¿no? ¿No ves esa cosa ya? Sí. Ah, sí, va a aparecer el veces. Sí. L'Hort de Baldó, això ja està acabat, està ja operatiu, s'ha estrenat ja. Operatiu al 100%, encara no està acabat al 100%, perquè faltava fer, l'estem protegint unes barandilles i les cobres han decidit protegir-les perquè la gent no entre. I això s'ha allargat un poc més perquè també és feina que està fent per el servici tècnic. Però jo crec que avui podríem estar parlant ja del 85% acabat. Ja és una llista. Ja hi ha? Sí, hi ha llum, s'ha aprovat els motors, s'ha aprovat l'oli de la seu, en fi, tot això sí que hi ha llum i està en marxa de l'acabar de fer, i s'ha acabat de plantar. Faltaria acabar algo de lo que seria algun enreixat o algo d'això, i la pintura també, que la deixem per l'última hora, m'entens? Però estem esperant també que segurament tot això cada Setmana Santa serà ja... Totes les vivendes que estan construïdes, que estan acabades com són habitades, tots els vivendes paguen tasa de basura? Depèn de la que estiga en la llicència d'ocupació, sí, la que no està. I hi ha prou que paguen aunque no estiguin habitades o no? Això de moment no... Home, quan demanen la llicència, no demanen, tu dones moltes vegades, no sé si està habitat o no, si l'alquilen o no. Nosaltres comptem com a llicència d'ocupació i a la comptes de la casa, m'entens? Com a que està... Però n'hi ha casos que no tenen la llicència d'ocupació i s'estan pagant basura. Normalment això crec que no. Todas las casas que están por ahí, que se supone que no están legales, están pagando basura. Això va ser perquè sí, quan anaven a l'IBI van donar de alta per donar un servici al PSETAT i això es va fer d'una manera. Una pregunta, el que està dient ella de les urbanitzacions, normalment entenem que quan un promotor o un constructor ha acabat ha de demanar la llicència d'ocupació i és quan realment comença la casa a comprar. Licencia de ocupación tiene que la cédula de habitabilidad, Sí. Nosotros son casas fuera de la Sí, son las casas de la casa. Sí, no, si yo lo digo por el condicionante que había puesto Gabriel, que no tiene la... No, pero lo que dice Gabriel es un caso que se está dando bastante por la organización que ha habido en muchísimas promociones. A una les ha pillado el pie por un lado, otra por el otro, y
ha habido muchas que la promoción han solicitado la licencia de ocupación, estaba terminada, igual no los ha atendido. Están, no se han quedado en el banco, están en la bolsa esa que tienen para vender, por lo cual esa vivienda se zapan, no pasa nada. Pero eso está Claro, todas las que tengan licencia de Las que ocupación tienen, sí. pagan IBI, pagan agua, han pagado su enganche de agua y alcantarillado y pagan su tasa de basura. Claro, Sí, las que no tienen, no. claro. Las que no tienen, no se sabe aquí todavía que están ahí. Y nada más. Lo único, digo, que ahora que se le corta y pega, que no cuidado porque ya no se los avelares. Porque mira, por ejemplo, en el plan de ajuste, en la página 3, el contenido del informe y los datos de revisión de la información del mismo se han regulado en la orden de data del documento. Para el caso del ayuntamiento de Lidia, a no ser una corporación tal, pero claro, esos colores. O sea, que no ha sido por comparación con el aplicamiento de allí. En la Junta de Gobierno local, donde se explica lo de las pólizas, en todas pone, se autoriza al alcalde presidente tal, y en una, en el punto 8, pone se autoriza a la alcaldesa presidente. Eso todavía se ha quedado con la o sea que... Todavía no. Algun error pot haver, també dius que fan estat que va de un decret i tot això, que estàs un temps de baixa i ho ha fet una persona que no està habituada a fer-ho. No, que em pareix bé, però vull dir que potser la persona que ho ha fet... No garantiza que se pueda seguir que la mentre que siga un fallo final, bueno, antes de que acabeu, digo que en el anterior pleno quedó hacer un ruego, un arreglo de arreglar eso. Bueno, estén en ello y está para arreglar la primera fase y ya está acabado. Gracias. Si yo voy a preguntar, había una oportunidad de la pista de Madrid y allí poder aplicar la ley para todo el cambio de no es tractar el interés por la temporada de mujer, que es música ahora la última de las labores no tengo que no es lo que hacer, que como el piso está y ya que tocar el mes, simplemente es un poco que ya tiene que ser en la allá abajo. Aquesta pista també és cert que té també drenatge dins, no? No drenatge, però damunt sí que puede poner tú lo que es la moqueta que tenemos en el Bueno, yo no sé por la moqueta, no. podría. No puede ir para acá. Bueno, el tema está en que la pista también que los números no son reglamentarios de una miqueta. Entonces, lo que estarem estudiant és intentar posar una pista de pàdel en condicions d'alta, no sé, camp de sacar el futbol sec, en reparació. El que passa que és inviable, és caríssim. Es que esa, cayó la isla una igual, no sé tampoco si no la medida, que creo que es el antiguo y es igual que la que tenemos nosotros. Y vamos a la moqueta esa que no se fue, si es morbo. No, sí, porque yo en la moqueta es una chorrada, bueno, por lo menos no está votando puedes mirar. Està mirant-se alguna més. A part d'això que diu ell, estem treballant per un tema, no vol existir. Estem treballant. Vale, el fax del consultari, està funcionant. Bueno, el fax ha hagut un ahir, ho duia ahir per... En fi, ahir divendres em va dir Maria que han tindre de sanitat dient que ells es fan cara. Però les gestions que es van fer de sanitat ens diuen que ells no sabien res. ¿No? Entonces, nosotros lo que va a hacer, yo tengo que ser un script, en el cual nos dio Telefónica, los responsables, así el fax que va a enviar, que pasar a todo que ese fax no pertenece mai a l'Ajuntament.
però no poden dir a qui perteneix. És evident. Que no va dir No, no, és evident. És evident. Vol dir, si el diuen que no és teu, però el nom de qui ha estat això no. No, perquè vostè diu no és teu. Però home, així no ens enganyem. O era nostre o era de Generalitat. A mi no em va que m'ho digui. A mi diguem que no és meu, jo ja sé de qui era. Però clar, a mi no me poden confirmar que era. Lo que m'han confirmat és que no és nostre. Si no te lo van probar, és segura. No, i ells van dir que m'entens que no era nostre. Nosaltres hem estat parlant amb el responsable d'àrea i tal, Gabriel, això no és nostre i tal, no sé què, però bueno, després d'aquestes gestions, crec que va ser el divendres, m'havien dit que nosaltres havíem pres una decisió. Aquí jo vaig enviar a la persona que s'encarrega de tot el tema així de ponents i de tal, que toca fotocopiadores i tot això, i vaig dir, agafes una que ja paraules i la col·loques. Però aquí no va ser el problema, que com és una centralitat, no hi ha una línia, i això se tenen que programar i tenen que vindre i tal. Bueno, doncs direm a Vodafone Ese, o no sé com es diu, i dic, pues que vinga i que ens actualitzi això i que posen una línia i connectem i punt. Ja està, hem de pagar 2 o 3 euros al mes, tampoc té importància, es paga i es fa i punt. I així no ho havíem autoritzat. Però a sorpresa segur que ara han dit que no toquem res, que es fa càrrec, en aquest cas, es fa càrrec sempre. I aquesta és l'última notícia que dic. Però si te van enviar per escrit, diu no, me lo pide paraula. Bueno, confiem que sí que sí, i puto tampoc. Anem a estar dudant i dient, quan dic que serà així, m'imagino que no serà ja molt llarg, però la contestació que ens ha donat telefònica és que a nosaltres aquesta línia no era bé. I l'altra línia sí que fa... Hi ha una de telèfon fijo que sí que fa nosaltres. Però aquí hi ha tot el que du, el tema de sanitat, parece que això va per un cable, no sé què, però si no ho entenc, tot el tema de sanitat du la seva línia, de RSL o de què sé, i tot això s'encarrega, el mecanisme, tot això s'encarrega, ni toquem ordenador, ni toquem res, això ho du tot sanitat. El servici tècnic de sanitat. Entonces, si havia RSI o que havia dit, jo no sé com ho duien. La qüestió és que nosaltres ens van dir que aquest fax no havia pertingut mai a l'Ajuntament. Aquest és l'email que ens han enviat. Ara ja s'ha de confirmar que Sanitat fa càrrec. Sí, això em va dir Maria, que divendres, si no recordo mal, però me'l va dir de paraula. Ja no han enviat res, han dit que no toquen res, que és fan càrrec. Bueno, si és estupendo, no passa res. Això serà qüestió de dies, també. Saber-ho, 8, 10, 15 dies, se sabrà. O no, però l'autorització de nosaltres ja tenia per què es feia, des del transport, així, el servici tècnic que posen i donem servici.